Així, aquesta zona havia estat sempre impulsada per moviments obrers i d'esquerres. O sigui, d'ací al nord vingué o se fundà el Partit Comunista i així sempre havia sigut senador Salvador Allende. El colp militar va ser molt dur i la pretensió va ser escarmentar i tallar d'arrel una experiència social molt bonica que inclús des d'Europa ho veiem molt simpàticament. Ese año 88 vencía el plazo constitucional para el mandato del general Pinochet. El mandatario convocó un plebiscito para que los chilenos dijeran sí o no a prolongar su periodo presidencial. Com estava pròxim el plebiscit de l'any 88, si acceptaven o no a Pinochet per continuar més anys al front del país, pues jo vaig oferir a la gent els llocs de la parròquia perquè es reuniren per buscar instàncies d'encontrar-se ràpidament a la democràcia i un respecte i a una Constitució verdaderament protectora del dèbil i del necessitat. I en aquest moment, en aquesta lluita, vaig tindre alguns disgusts perquè m'acusaren de tot, no sols de comunista, com feien a voltes en Espanya, sinó també d'ateu i anticristo i de tal. El més pesat va ser que en certa ocasió anava jo cap al Salado i a l'eixida del poble vaig encontrar un grup de 4 miners que anaven a treballar a la mina i s'havien quedat sense poder tindre locomoció i em preguntaven si podia portar-los i acostar-los a les mines d'Ànimes. I a l'eixir de la carretera i passar-se per la huella, les huelles són carreteres en molt males condicions, tapats tots els clots per la terra i a l'entrar la camioneta en aquest camí es comença a fer un ruïdor molt gran. Ells querem tots a veure què és el que passava, no encontraren res, tornàrem a posar el moviment i tornàvem a fer aquest mateix ruïdor. Fins que un d'ells va veure que n'hi havia un perno, que és un tornillo gran que sostenia la roda de davant, estava trencat i van veure que els 6 estaven sols. Entonces va recordar que m'havien dit que aquests moviments més extremistes de la dreta, nazis o fascistes, solien fer aquests atentats en una fetge determinada, una fetge important per a la seva història. I a la vegada sí vaig preguntar a un professor d'història què havia ocorrit i em deia, ja se lo diré esta tarde, i a passar per su casa. I vingué a passar per ma casa i em deia que sí, que el 23 de novembre, que era precisament aquest dia, el general Pinochet havia assumit com a comandant en jefe de l'exèrcit de Xile. A mi el que m'impacta molt és que ja recent, ja que estava a punt de vindre la democràcia, havien estat el plebiscit i després les eleccions parlamentàries, que el 1 de maig que vingué, per aquesta època, la gent sindical i tal ja assumia el que tenien que preparar-la. I 2 dies abans se corregué per el poble que havien fet un robo d'una maquinària destinada a Sant Antonio, al costat de Valparaíso, una màquina per a un hospital. I van fer una redada gran de gent. I jo vaig anar a la càrcel a veure'ls i un d'ells me s'ha acostat i me va ensenyar signes de tortura. I me va dir que els havien arreplegat per torturar-los i per amedrentar-los, perquè tenien tal, i que estaven sobretot perseguint a un tal Lincoln Cáceres. I me digué que el localitzava i que li deia que es presentava, perquè si no es presentava el matxacarien allí.
es presentà en el juzgat, el jutge la tingué, però li se feia tard per anar a dinar i entonces se va fer tard. I entonces va dir que el passaren incomunicat a la càrcel mentre ell dinaria i tornaria i continuaria aquest diàleg. I en aquest moment, quan torna la dona i la germana a portar-li una roba, perquè diu que allà en el calabosa que hi feia fred, li havien dit que li portara una frassada, diguem, doncs li digueren que havia agarrat un atac d'epilèpsia. I ells digueren que mai havia tingut res d'epilèpsia i que estava mal i que se l'enduien a l'hospital de Copiapó. La família em digué, o sigui, vaig parlar amb la família i en Copiapó vaig anar a visitar-la i em digué que un metge li havia dit que l'havia atès que l'havien torturat, que l'havien pegat una palissa i que l'havien matat. Aquella mort de l'Incoyam va ser algo que me marca de tal manera que totes les misses que vas dir des d'aquest moment fins a l'última missa que vas dir de despedir, en totes, quan feia el nom dels difunts de la missa que m'havien demanat, i dia «I por l'Incoyam Cáceres». Chañaral era la ciutat on més embarassos adolescents hi havia. I entonces encargaren d'aquestes dones, aquestes xiques embarassades i primeres mares per ajudar-los. I després se donen compte que tenien que anar en més profunditat aquelles xiquetes que vivien en un risc real de ser violades potser per la parella que tenien en aquest moment ocasional sa mare. I entonces crearon un centro, un hogar. Intentem tocar les consciències perquè aporten, perquè som partidaris que en aquestes tasques és important que se sostinga no per pocs que donen molt, sinó per molts que donen poc. I donant cada un no se senten en dret a voltes de manipular perquè han donat tant o quant la institució, sinó que deixen que la institució porta la seva dinàmica. El Déu en què jo crec que és un Déu que es fa home, perquè s'entrega als homes, perquè el ser humà és la criatura més important de la vida, és el centre i deu de ser el centre de la vida. I des de la doctrina de Jesús de Nazaret, Déu fet home, és possible encontrar arguments per a entregar la vida, com ell entrega la vida per nosaltres. No va ser un home que es va fer Déu, sinó un Déu que va fer home i va dir que l'instrument de viure és el servei. Quan tots ens descobrim servidors uns dels altres, no dominadors, ni imposadors, sinó senzillament ciutadans que han tingut a voltes més sort que altres, que han tingut una formació i uns mitjos i que aquesta formació i aquests mitjos no ens perteneix per buscar una escala més alta en l'escala social, sinó una responsabilitat més gran en el servici i en l'ajuda als homes que no han tingut tanta sort o la vida els ha posat en unes situacions difícils. I això no ho vaig llegir en un llibre, que antes podia llegir-ho, ho vaig veure en la vida i l'experiència me va fer un poc així. Chile, una rosa de hierro, fija y ardiente en el pecho de una mujer de ojos negros, tu rosa quiero. De Antofagasta vengo, voy para Iquique, tan solo una mirada me ha puesto triste. Anduve caminando sobre el salitre, la muerte me miraba, yo estaba triste.